Bon dia, lletraferits, com anem? En aquest vídeo analitzarem una cançó titulada No s'apaguen les estreles, de Xavi Sarrià, que forma part de la banda sonora de La mort de Guillem, un film que el pròxim 2 d'octubre s'emetrà a a TV3 i a IB3, a les principals cadenes públiques de televisió dels països catalans, alhora, al mateix temps. Per tant, és un fet força insòlit i en podem estar contents, la veritat. Tanmateix, abans d'endinsar-nos en la lletra de la cançó, farem una mica de context. Qui era Guillem Agulló? Per què ha esdevingut un símbol antifeixista? Per què es titula La mort de Guillem? Què va passar? Guillem Agulló va ser un jove valencià de Burjassot que l'any 1993 va ser assassinat per un grup de neonazis amb només 18 anys, només 18 anys tenia el noi, a la localitat de Montanejos. És important, no?, intentar recordar les figures que d'alguna manera, no, han marcat una certa lluita política. Guillem Agulló va morir massa jove, víctima d'un assassinat injustificable, amb un judici totalment vergonyós i amb una causa que encara hauria d'estar oberta. El judici farsa que es va fer en aquell moment no es va voler abordar el cas des d'una perspectiva política i ideològica, sinó que el jutge va voler entendre que allò era una disputa d'un grup de joves, de joves que es van barallar, i va haver una ganivetada pel mig i, malauradament, una mort, un assassinat, no? Un homicidi. Però, esclar, van ignorar el fet que van cercar-lo, aquest grup de neonazis va cercar Guillem Agulló, el van identificar perquè portava un brodat a la samarreta on hi posava nazis fora. Llavors van saber qui era Guillem Agulló. Era gent que cridava Heil Hitler, que després d'apallissar-lo, després d'estomacar-lo i d'assassinar-lo, clavant-li un punyal al cor, se'n va anar d'allí cantant El cara al sol. Tot això pel jutge no va semblar res rellevant i per a ell no era un tema polític, no era un tema ideològic. Se sap que l'ultradreta gaudia d'impunitat i de protecció. Hi havia moments en aquell judici quan van jutjar els assassins que no sabies a qui estaven jutjant, si a qui s'estava posant en qüestió era el Guillem Agulló, els amics del Guillem Agulló, la família, o bé els assassins. Aquí en cap moment no es va voler investigar, no es va voler entrar amb la trama feixista que els encobria. Malgrat tot, la jugada els va sortir malament perquè Guillem Agulló es va convertir en un símbol de resistència, de protesta, de combat en contra precisament de l'ultradreta. I és clar, això no els va fer gens de gràcia, van amenaçar els pares que havien perdut un fill van continuar rebent amenaces, pintades, que si SS per aquí, que si Guillem jodete per allà, i evidentment tot això era molt desagradable perquè a banda del conflicte feixista-antifeixista aquí s'hi barrejava el tema cultural, llengua, eren anticatalanistes també, òbviament. Fer una pel·lícula sobre Guillem ja és deixar en l'empenta cinematogràfica els fets que perduraran eternament encara que nosaltres no estiguem. Un cop feta aquesta descripció general del context, és molt important saber per què es crida Guillem Agulló, ni oblid ni perdó, què va passar, quins són els fets que han motivat aquesta pel·lícula, aquesta cançó. El que farem serà endinsar-nos en la lletra de la cançó per poder-la gaudir millor, per entendre-la millor. Vinc d'una terra inundada pel sol, parint la vida amb la suor al front. Vinc d'una terra inundada pel sol, parint la vida amb la suor al front. Aquesta antítesi, no? Perquè inunda l'aigua, no sol inundar el sol, això ja comencen aquests jocs poètics tan interessants. I també cal destacar, òbviament, aquesta defensa d'uns orígens humils, no? Parint la vida amb la suor al front, és uns orígens treballadors, uns orígens humils. No ve de l'aristocràcia ni d'un palau. Vinc d'un oasi, un desert i un verger, illes de pobles entre tarongers. I aquí es continua fent una descripció d'aquesta terra tan bonica, del País Valencià, illes de cases entre tarongers. És a dir, reafirma amb aquest vinc, no és un verb qualsevol, és un vinc que reafirma les seves arrels. Diu, jo vinc d'aquí, i ara cap on vaig? Però de moment el que fa és reafirmar les seves arrels, ratificar-les. Vinc del que ensenya Vicent Martí, la terra sagrada i sagrat els seus fruits. Tot seguit voldria destacar aquest vers. Vinc del que ensenya Vicent Martí, la terra sagrada i sagrats els seus fruits. Vicent Martí és un agricultor que defensa mitjançant diverses plataformes l'Horta de València i que lluita en contra de les multinacionals i dels polítics que mitjançant tota classe de corrupcions la volen destruir. Invertint i treure pasta al preu que siga i com siga. No importa res,
No importa la gent que muiga. L'Horta de València és el baluarte i és la salut d'un poble. I aquest poble és el poble valencià. Vinc dels silencis de les serralades, la remor suau de barrancs i canyes. Potser ens van tallar les nostres ales, però seguim dempeus a l'ombra dels arbres. És molt interessant, seguim dempeus a l'ombra dels arbres. Si us hi fixeu, tota l'estona es relaciona el poble valencià amb el seu paisatge, amb la seva natura. La natura i el poble, la societat i el paisatge, els boscos, els barrancs, les canyes, tota l'estona hi ha aquest vincle i aquest vers ho sintetitza. Seguim dempeus a l'ombra dels arbres, és a dir, seguim drets lluitant i a més la natura ens protegeix, la nostra natura. I consegüentment nosaltres com a societat també l'hem de protegir. La pedra seca, la font secreta, vinc d'un tresor d'accents i paraules, enigmes d'amor indesxifrables. Vinc d'un tresor d'accents i paraules, enigmes d'amor indesxifrables. Aquí ha sortit la part de la cultura, de la llengua, aquesta reivindicació que més endavant tornarà a aparèixer encara amb més força. Cal parar, a més, un gran esment en el fet que aquest vinc és un venim. Aquest individu el que fa és representar tota la societat dels països catalans, no només de València, sinó de tots els països catalans. Vinc de la pena i també de la festa, les portes obertes, sopar a la fresca, un raig d'oli sal, un sabor ancestral. Fins ara ha lloat i ha reafirmat el paisatge, la natura, d'on prové, el paisatge, l'escenari, i ara comença amb les tradicions, sopar a la fresca. Això es fa a tots els països catalans, a tot arreu fan sopes a la fresca, el sabor ancestral de l'oli i la sal, tot això és molt mediterrani. I evidentment els països catalans estan situats a la Mediterrània, a la costa. Perdonem, Andorra, perdonem. Deixar-nos endur pel batec col·lectiu que ens encén cada estiu, el misteri del foc, incendis d'amor. Deixar-nos endur pel batec col·lectiu que ens encén cada estiu, misteris del foc, etc. Què vol dir tot això? Doncs està també reivindicant un aspecte general dels països catalans que és el foc per Sant Joan, les fogueres, la flama del Canigó, que fa de columna vertebral per també totes aquestes àrees. Penso que la metàfora del batec col·lectiu és el que vol traslladar tota la cançó. Vol traslladar aquesta col·lectivitat, aquest sentiment de nació, aquest sentiment de conjunt d'individus que tenen unes determinades característiques en comú i que volen ser, en certa manera, reconeguts per la resta de nacions i volen ser respectats, sobretot. Música de banda i joves que canten t'estime, t'estimo, t'estima amb la gossa. T'estimo, t'estime, t'estim. Més clar, l'aigua. No hi ha res més clar que això. Ha tornat a resseguir tota la columna vertebral dels països catalans mitjançant la llengua, mitjançant el t'estimo de Catalunya, en la varietat oriental és t'estimo, a les Terres de l'Ebre i la varietat occidental és t'estimo, després hi ha el t'estime de València i el t'estim de les Illes Balears. I ens faria falta el t'estimí del Rosselló, però vaja, la part principal dels països catalans quedaria representada en aquesta cançó de la gossa sorda, que també és molt simbòlica. Vinc del misteri que amaga la moma, jupetinges, pardenyes, fandangos i jotes. També cal ressaltar la part que diu vinc del misteri que amaga la moma. La moma és un ball valencià, suposo que fa referència a això. Si no teniu altres interpretacions, perquè això és una interpretació, no sóc un déu objectiu, i per tant m'agradaria llegir més ben dit, els vostres comentaris a baix aquí al vídeo de YouTube. M'agradaria molt que participéssiu, que compartíssiu el vídeo i tot això que sempre comento. La moma és un ball popular valencià en què els 7 pecats s'enfronten amb les 7 virtuts i ballen un ball entre això, els 7 vicis i les 7 virtuts. Vinc de Malaguenyes, vinc de l'Udaielo, tabals a l'albada, el cordel, botifarra, i soc flama, i soc aigua, element sempre en guerra. S'ha de comentar que l'Udaielo és una cançó de Pep Jimeno Botifarra, una cançó tradicional valenciana, i aquest és un cantautor molt important d'allí, que també participa a la cançó aquesta que analitzem. L'arma i escut de la nostra terra, vinc de la xiqueta, la mà del carrer, la flor de la parra i del taronger. És ben interessant aquesta importància que té la bellesa en la reivindicació, la flor de la parra i del taronger. Ens fixem en la bellesa, en elements bonics, no només paremesment en els actes que ens provoquen ràbia, que ens provoquen ira, que ens fan enfadar, que ens indignen, que ens enutgen, sinó que també reivindiquem i ressaltem les parts boniques de la vida, les parts que hem de protegir perquè són boniques. I la flor del taronger, òbviament, representa aquesta bellesa del País Valencià. De sobreviure a tots els impossibles, els bàtecs del cor són els nostres himnes. I seguim resistint.
vinc de sobreviure a tots els impossibles, i també es recalca més davall, al cap de 3 versos, que se segueix resistint. Per què vull enllaçar aquests 2 versos? Perquè la cultura catalana, i concretament en aquest cas la cultura valenciana, esclar, ha rebut tants atacs, ha hagut de suportar tantes dictadures. Els catalans tenim una llengua que ha hagut de suportar tantes vexacions, tants bandejaments, i malgrat tot segueix existint, no? Va reculant, però segueix existint encara, segueix fent aquesta resistència davant de totes aquestes circumstàncies molt greus que la intenten esborrar el mapa. Per aquesta raó crec que diu vinc de sobreviure a tots els impossibles, no? Perquè era impossible sobreviure a segons quines circumstàncies, o ho semblava. Per molt que bufe el vent, no s'apaguen les estrelles. Aquesta part de tornada em sembla magnífica, em sembla magistral. Per molt que bufe el vent, no s'apaguen les estreles. Estreles simplement és estrelles o estels, és una variant dialectal, com les altres que també són variants dialectals, encara que estel sigui la més genuïna, potser des d'un punt de vista lingüístic. Bé, per molt que bufe el vent, no s'apaguen les estreles. És bonica aquesta oració, perquè em recorda també un vers de Jacint Verdaguer que diu «Totes les ones de la mar no poden rompre un gra d'arena». O sigui, en aquest cas, l'estela representa l'ideal de justícia, l'ideologia, tota aquesta ideologia antifeixista que tenia Guillem Agulló. I Estela també està al cel, Guillem Agulló va ser assassinat, és mort, i per tant, jo crec que hagin triat les estreles no és un fet de cap manera un fet fortuït, sinó que és totalment a consciència. I, evidentment, per molt que bufi el vent, no, les estrelles seguiran estant al cel, els estels seguiran del firmament, i això representa aquesta força de convicció. Encara que ell estigui mort, els seus ideals segueixen vius mitjançant moltíssima gent que els defensa, i que no només els defensa, sinó que els intenta escampar amb fermesa i amb un gran valor. Històries prohibides que no ens explicaren el Mansur a l'Arrac, maulets en armes, els guetos jueus i les bruixes cremades. Els maulets era el nom que rebien en la Guerra de Successió els partidaris de l'arxiduc d'Àustria al País Valencià. I per descomptat cal comentar que també era una associació que actualment forma part d'Arran, una associació juvenil, antifeixista, antiracista i independentista dels països catalans, maulets, a la qual militava Guillem Agulló. Seglers resistint a la nova planta, guardant la llengua de la burla i la vara. Aquests versos reivindicatius des del punt de vista cultural i lingüístic fan referència sobretot al decret de nova planta que va esperonar Felip V, que va promoure Felip V, per prohibir l'ús del català en textos oficials arreu dels països catalans de l'antiga Corona d'Aragó, perquè havien donat suport al seu contrincant. Com que els països catalans havien donat suport a l'arxiduc d'Àustria, Felip V els va castigar des de diversos punts de vista, i des d'un punt de vista cultural i lingüístic va eliminar l'oficialitat de la llengua i va intentar castellanitzar la regió. Llavors ja va començar aquest procés de castellanització, que és un procés que encara dura. En conclusió, aquesta cançó ens recorda en quina terra s'han enfonsat les nostres arrels, en quin paisatge. La primera part de la cançó sobretot és un elogi, una lloança del paisatge, i després la segona part comença amb aquesta lloança també, sens dubte, de les tradicions, de la cultura, de la llengua, i ens recorda, perquè això no ho hauríem d'oblidar mai, les vexacions i els patiments, les humiliacions com a nació dins d'un estat poc i gens, en alguns moments, respectuós amb la diferència, amb l'heterogeneïtat. I finalment ens proporciona diferents referents culturals, antifeixistes, ideològics, que han lluitat perquè tu i jo, perquè tots, perquè tothom, els països catalans, tingui llibertat, pugui parlar en la seva llengua i pugui gaudir d'una cultura que li és pròpia. Perquè sí, senyors, encara que bufi molt vent, i bufa fort, encara que sigui de nit i que la fosca regni en segons quins moments, en segons quins moments de la història i com a societat els hem hagut de viure, sempre hi haurà estrelles, sempre hi haurà estels, sempre hi haurà estreles que ens guiaran, que ens recordaran quines són les nostres arrels i cap a on volem anar. Perquè qui vol tenir ales ha de saber on reposen les seves arrels. Moltes gràcies, fins la pròxima. Us recomano que compartiu el vídeo, que us subscriviu al canal, que em regaleu un m'agrada, que sou els meus mecenes a la Ixeta, perquè cada vegada som més i em fa moltíssima il·lusió. Fins la pròxima, salut i força al Canut.